L'hora perfecta, a les 8. Bon dia, Laika. Has dormit bé? Sí, oi? Sí, aquest. Fa temps que no escolto aquesta cançó. Oh, per fi una camisa neta. Oh, where have you been? Oh, run, run, my son. Oh, where have you been, my handsome young man? I flew to the wild. Quina gana que tinc. Em ve de gust unes torrades amb melmelada de maduixa, gofres amb molta xocolata, galetes, croissants, ous ferrats amb bacon, embotits amb pa i tomàquet i, com no, un cafè ben carregat. Un suc de préssec. Sí, amb tot això crec que tindria prou. Però, qui sap? Molt bé! Han publicat el teu article a la portada. Què dius? Dóna'm això. Nota que estàs a la torre. Tant de bo hagués passat de veritat. Que m'agradaria anar amb ella. A fer un pícnic, com tant li agradava. Quin fred que fa avui, però m'encanta venir aquí amb tu. A mi també. Estàs guapíssima, Júlia. Però això, desgraciadament, no tornarà a passar mai més. A la tarda m'agradaria acabar aquell quadre que tenia començat des de feia temps. I per fer regalar-se'l a la meva mare. Li faria tanta il·lusió, suposo. Té, mare. Espero que t'agradi. Què portes aquí? Desenvolupi el veurà. Pues molt gros. Què pot ser? Sabó que m'agrada. Que feliça que m'has fet. Però què faig? Si no em perdonaran. Que de veritat vull és passar una estona amb els meus amics. Uf, això una altra vegada no. No em convé. Millor estar sol.
A veure si així aquesta vegada tinc més sort. Però la realitat és ben diferent del que jo desitjo. Amb això no faig res. Vaig a provar sort. Total, són 20 cèntims.